Recordava la reunió que vam tindre amb ell, amb la senyora Moltó, i el que ens va dir. I trobo que jo, sincerament, no vaig entendre aquesta reunió. Ens va preguntar si anàvem a negociar. I jo, ingènua, segurament, li vaig dir que d'entrada cap problema, però que nosaltres som assemblearis. I ahir es va acabar tot. Clar, el divendres ho vaig entendre. Ens estava demanant quin era el nostre preu per aprovar els pressupostos. No ens estava convencent, com jo esperava, perquè votàrem a favor, ni ens estava demanant la nostra opinió de com podríem millorar el pressupost. I això està tan lluny del que Pablo i jo pensem com s'han de gestionar les prioritats d'una ciutat que és de veres que van respondre amb una obvietat, que sabeu tots i totes així, i és que som assemblearis. Perquè el més senzill per a nosaltres, el que fan totes les feines, i el que ja hem parlat amb la senyora Moltó, és que si es vol arribar a algun lloc, s'ha de facilitar un document amb suficient temps per a que tots els agents implicats el puguen conèixer i el puguen treballar. I recorde que sou 21 persones treballant en aquest govern, més tot el personal tècnic de l'Ajuntament, vol dir que teniu la suficient capacitat per a fer un primer document de pressupost en setembre, tampoc molt més abans, i que d'ahir puguem anar sentant-se tots a treballar amb igualtat de condicions. Jo confio totalment en la vostra capacitat. Per tant, només em queda pensar que no ho voleu fer.